Hola a tothom, en aquesta sessió anem ja a configurar les unitats organitzatives i grups dintre d'un directori actiu. És una de les funcionalitats característiques o que ajuda, no, el directori per poder organitzar tant el que són persones, grups de l'organització, i és molt útil doncs, suportar-se d'aquestes eines per poder gestionar tots els usuaris. Tenim la instal·lació del directori actiu amb el servidor promocionat com a controlador de domini, aquí ho tenim. I si anem a aquest apartat d'Active Directory Users and Computers, el que ens treu aquí és la foto de com tenim nosaltres ara muntat doncs, aquest directori. Tenim aquest domini, que és el domini creat, i aquí dintre tenim, per exemple, els computers, que serien els ordinadors que anem afegint, i aquí podem tenir els usuaris. Per tant, el que veurem ara és com comencem a crear una estructura organitzativa, que són les unitats organitzatives, com tenen el seu nom. Doncs imagineu-vos que anem a crear una empresa i crearem unes unitats, com serien els departaments. Per exemple, llavors anem a New, fem Organizational Unit, en crearem una que és de recursos humans, Human Resources. Doncs vinga, la creem, aquí la tenim. Veu que ens posa aquesta icona, doncs, de que són unitats organitzatives creades. Llavors, n'afegirem una altra, que seria la de recursos humans. Farem, per exemple, un altre molt comú és el departament de tecnologia, Una altra unitat organitzativa molt comuna seria, doncs, per exemple, el que seria el servei de finances, la gent que estan a comptabilitat o finances. Per tant, anem a suposar que tenim aquests tres departaments i aquí els tenim amb aquestes unitats organitzatives. Llavors, a partir d'aquí és quan comencem a crear usuaris dintre de cadascuna d'elles. Si jo, per exemple, es vaig a recursos humans, creo un nou usuari, un usuari aquí, i aquest usuari jo ara els diré el seu departament, user 1, d'acord? Aquí posaríem les dades, etc. I aquí li posaré el mateix nom d'usuari per fer login, aquest seria l'usuari realment en el que després aquí ens connectem des del client quan ens volem connectar al domini. Anem a crear-lo i ara aquí doncs, ens deixa posar una contrasenya, l'especifiquem, ha de complir uns requeriments mínims de seguretat que ens determina la política de seguretat, i deshabilitaré aquestes opcions d'aquí, que les podem habilitar o deshabilitar. Doncs jo el que faré és que no s'hagi de canviar la contrasenya la primera vegada. Això seria molt útil quan creeu usuaris i els distribuïu una contrasenya d'ús d'una única vegada, perquè quan ells es connecten llavors la canvien per la seva, o de que no pugui canviar la contrasenya, o de que aquesta contrasenya doncs, no caduqui mai, o que estigui deshabilitada aquesta compte. Si la posem deshabilitada, doncs aquest usuari no es podrà connectar fins que nosaltres l'habilitem com a administradors. Llavors, creem ara un usuari, així de senzill, i aquest usuari ja el tenim creat dintre d'aquesta unitat organitzativa. Llavors, jo què faig? Aquest usuari, si anem a sobre d'ell, podem anar a les propietats i li podem configurar tot un conjunt de paràmetres. Llavors, aquí n'hem creat un, i llavors, per exemple, a IT en crearem un altre, new user, seria doncs IT user 1, farem el mateix, aquí li posarem el mateix, IT user.1, li posarem una contrasenya també, i aquí tenim creat un usuari. Llavors, amb el tema de creació dels usuaris, aquí ho estem fent en un entorn entorn gràfic, quan parlem ja del que seria el PowerShell o eines per fer-ho de forma automàtica. De moment ho fem de forma automàtica, no, de forma amb script, de forma amb línia de comandes. Ara mateix ho estem fent en entorn gràfic, i per exemple a finances, doncs creem un nou usuari aquí que serà, doncs, per exemple, el finances usuari 1. I aquí li posarem, doncs, finances usuari 1. Aquí el tenim. I que l'usuari no hagi de canviar la contrasenya la primera vegada. Em sembla que m'he descuidat de posar-li la contrasenya. Correcte. Molt bé. Llavors, tenim ja aquests tres usuaris creats. Llavors, què és molt comú a vegades? És a dir, aquests usuaris, per exemple, imagineu-vos aquest de finances, si ja sabem alguna part de configuració que després la resta d'usuaris ja hagin de tenir, ja li podem preparar ara, i després, què vol dir? Que quan en creem de nous, doncs
ens deixarà, ja podrem utilitzar, diguéssim, aquesta plantilla, aquest usuari que nosaltres hem creat, com a plantilla per la resta. Val? I ara us explico el que vull dir. Fins aquí hem creat, per exemple, doncs això, no? Doncs els 3 unitats organitzatives amb un usuari a cadascuna d'elles. Ara, el que volem fer és, per exemple, ens podem crear un grup d'aquests usuaris. És a dir, què passa? Ara mateix, aquí hi ha els usuaris, aquests icones amb un ninotet, no? És usuari, i els icones que tenen més d'un ninotet és grup. Val? Llavors, per exemple, si anem a mirar el grup de domain users, aquí quan l'obrim, la descripció, etc., a membres, veieu, aquí ens apareixen tots els usuaris definits en aquesta màquina. Val? I en aquest cas, a sobre, aquests 3 que he creat m'especifiquen que estaran dintre d'aquesta unitat organitzativa, vale? Del domini /fin /hr/it. Okay? Per tant, tots els usuaris que hem estat creant, a part, van a parar en aquest grup de domain users. El que farem ara és, dintre de la carpeta de recursos humans, perdó, dintre de la unitat organitzativa de recursos humans, crearem, doncs, un nou grup. Val? Llavors, no. En aquí farem new group i li posarem, per exemple, HR, no? De recursos humans group, val? Per exemple, i el declararem de forma global, que apliqui aquest domini i els altres dominis que hi hagués per defecte, ja apareix en global i es pot deixar així, no hi ha cap problema, i amb security, que és un grup de seguretat, val? Que és un grup en el qual farem servir per controlar l'accés a recursos, per exemple. Li diem que OK, i ara sí que ens ho ha fet bé, ens crea aquest HR group en aquí. Val. Llavors, què farem? Per exemple, és una utilitat molt comuna. És a dir, aquests grups, bàsicament, moltes vegades són idèntics del que seria l'organització del departament. Val? Si tenim aquesta unitat organitzativa, doncs, crearem un grup amb els usuaris a dintre. No té per què sempre ser així, però acostuma a ser bastant útil. Llavors, què farem? Aquest usuari d'aquí, a member of, val? Li direm que a part de domain users, aquest usuari també és membre del HR group. Veieu? I ara me l'afegeix, l'aplico, i ara aquest usuari ja pertany a aquest grup, a més. Ara imagineu-vos que d'aquest usuari també el que volem fer, per exemple, és restringir-li les hores en les que aquest usuari es pot connectar. Val? I farem, com que això és recursos humans, doncs ells treballaran, val? El que farem és treure-li tot, això funciona així seleccionant les franges horàries que voleu eliminar, o que no deixeu connectar, i aquí escollim si el logon es permet o no es permet, no? I el que farem és que de dilluns a divendres, no? De 8 a 8 del vespre, anem a suposar, el logon està permès. Val? Per això ho podem configurar. Simplement és, si l'usuari intenta connectar-se, no deixarà, doncs, fer-ho en aquests... només ho deixarà fer en aquestes hores que li hem determinat. Val? Per tant, hem configurat una altra cosa de l'usuari, i així podríem estar configurant tot el que fos necessari. Llavors, què farem ara? A vegades configurar un usuari pot tardar el seu temps. Llavors, si hem d'anar creant diversos usuaris, la pràctica és fer un copy. Tu tens un usuari que és una plantilla i després, a partir d'aquí, d'aquest, el que fas és fer-ne còpies. Vale? Moltes vegades doncs, es deixa aquí com un user template, no? Per indicar que és un usuari plantilla d'aquest tipus. Però ara simplement fixeu-vos que només li dic a l'usuari 2, val? Li torno a posar la password, això sí que no m'ho traurà ningú, l'he d'especificar. Val? I ara ja tinc creat l'usuari 2, còpia de l'usuari 1. Si anem amb aquest usuari 2, val? I anem a, per exemple, als member of, veieu que ja ens surt configurat que és membre del grup de recursos humans, i a més, si anem a l'apartat aquest de quan es pot connectar, veieu que ja té la configuració feta que hem copiat de l'altre usuari. Per tant, diguéssim que d'aquesta manera, penseu que configurar tot això a vegades pot tardar el seu temps, no? Usuaris que són membres d'un entorn, o quan parlem de la ruta del perfil, etc, doncs es configura aquí una vegada i a partir d'aquí vas fent rèpliques d'usuaris. Molt bé, doncs d'aquesta manera podríem anar creant ara aquí els usuaris que fossin a partir de la còpia d'aquest d'aquí. I si ara anem al grup de recursos humans, a membres, ja veiem que hi ha 2 usuaris dintre d'aquest grup. Per tant, doncs ja ho tenim bé. A IT, doncs farem el mateix. Aquí crearem un grup que seria el grup de tecnologia, vale? IT Group. I aquí dintre, doncs, en aquest IT Group també ho podem fer al revés, podem anar a l'IT Group i afegir membres, no? Doncs aquí posarem IT User 1, també el podem afegir així.
val? Ja tenim un usuari, un usuari afegit doncs, en aquest grup. I a finances doncs, podríem fer el mateix, val? Però ara no el crearé. Tindrem un grup de recursos humans, un grup d'IT, i fixeu-vos que aquí tenim les diferents unitats organitzatives. D'acord? Per tant, què ens permet això? Doncs ens permet crear usuaris, ens permet associar-los a una unitat organitzativa i ens permet crear grups que aniran associats en aquests usuaris, o també ens podem crear un grup genèric, que de fet no caldria crear-lo perquè ja tenim el domain users. El domain users el que té és tots els usuaris que s'hagin creat en el domini. Però imagineu-vos que jo em vull crear un grup nou, i el podria crear aquí dintre de users, el puc crear un grup nou perquè realment no el tinc associat a cap unitat organitzativa, és un grup que pot ser necessari pel motiu que sigui, que és, per exemple, staff members, on li direm, per exemple, on hi haurà tota la gent menys el grup de tecnologia, no? La gent més operativa o de negoci. Doncs jo em creo un grup staff members, val? I en aquí el que faig és, als membres li afegeixo, no? Doncs per exemple li afegeixo l'usuari de recursos humans, no? Afegiria el segon de recursos humans, que això és, com us dic, quan si fem les plantelles dels usuaris ja se'ls podria dir també que formessin part d'aquest grup d'aquí quan són els usuaris de tecnologia, vale? Llavors seria el fin user 1, per exemple. Val? I en aquesta forma, fixeu-vos que hem creat un altre grup, que aquest grup és global, diguéssim. Fixeu-vos que no l'he posat en cap d'aquestes organitzacions, d'aquestes unitats organitzatives, perquè seria un grup global. Val? Aquí en la descripció dels staff members també li podríem posar, no? Doncs all users, no? Except IT, per exemple. No? D'aquesta manera separaríem la part de gestió tecnològica de l'empresa de lo que seria la gent més operativa de camp de treball, val? Per dir-ho d'alguna forma. Per tant, veieu que és fàcil el que és gestionar-nos les unitats organitzatives. Aquí dintre d'aquestes unitats jo també puc crear, no? Doncs, a part d'usuaris i grups, també em puc afegir ordinadors, no? Impressores, recursos, etc etc. Llavors, això ara ho anirem treballant amb cadascuna de les parts, però ara fins aquí doncs, veure el que són els usuaris, grups, dintre les unitats organitzatives. Doncs fins aquí aquesta sessió. Gràcies.